De la gratitud a l'Associació de Veïns de Cala Sant Vicenç. El meu amor és immens per al paisatge i la glòria, per a l'art, per a la història de la Cala Sant Vicenç. S'encén el meu pensament davant la vital volada d'aquesta cala estimada. A tots, mon agraïment. El cavall Bernat, tresor lluminós de pedra i imatge, joia del nostre paisatge, il·lumina el nostre cor. Càntic per a l'Associació de Veïns de Cala Sant Vicenç. Cala de Sant Vicenç, la del cavall Bernat, la que en goig fervorós tot el món has alçat, la que la mar i el sol i el cel han coronat, a l'immens horitzó clar de la llibertat. La cala de Sant Vicenç, tranquil·la, forta i suau, la del paisatge imponent, és un somriure de la pau. Cala de Sant Vicenç, paradís lluminós, perla de l'univers, cala dels pescadors, que cotsaren el temps antic i gloriós i visqueren l'ambient d'un art esplendorós. La cala de Sant Vicenç, de l'harmonia tresor, és arrel i és pensament del patent del nostre cor. Cala de Sant Vicenç, torre de l'ideal, la dels nobles veïns que amb amor l'han honrat, la que venç els perills de tots els temporals, joia del pollet cins, la del cavall Bernat.